Els humils, sembraren i somniaren. Els assotats forjaren l'endemà. Els despullats vestiren l'esperança. Els altívols pastaren la supèrbia. Els violents i els guerrers inventaren la mort. I així nasqué la pàtria. Els millors li nodriren cos i ànima. Els petits s'ofrenaren tribut múltiple. Els mansos li aproparen la bonança. Els dèspotes li esgotaren la paciència. Els valents carregaren amb les penes. Els impacients de sang faltaren a un sagrat manament. Així despertà, bullent, el volcà de l'odi. Els vencedors oblidaren ser pietosos, els derrocats traspoaren fel i creu, els innocents feren de sac darrere la barricada, els herois pagaren per tots. Així nasqué, dins foc, el llampec primerenc i el riu inesgotable de les llàgrimes.